A Ràdio Arrels, l'actualitat política, d'aquí i més enllà, amb el professor Joan Becat. Bon dia, Joan Becat. Bon dia. Heu vingut avui amb un diari perquè és del Figaro d'ahir, que és excepcional. Sí, efectivament. Parla de Catalunya. El títol, plena pàgina, 5 columnes, és La Catalunya defi Madrid i reclama son independència. A més d'aquest títol que fa la una amb Froome, que ha guanyat el Torn de França, evidentment, doncs són els títols del dia, hi ha la pàgina 2 i pàgina 3 senceres, sense una publicitat. És a dir, el títol principal i dues pàgines. I amb un to bastant positiu. No hi ha cap títol negatiu. Diuen a l'interior, la Catalunya repart vers l'independència. Un altre, una interviu a Puigdemont, llarg, le droit à l'autodétermination existe. Després, una cosa sobre el país i a Perpinyà i als voltants, on aprenc que Jordi Vera diu que ell és regionalista, però no independentista, citació. Doncs això vol dir que aquí només queda la CUP i Esquerra Republicana com a independentistes, llevat d'això no veig on hi ha. On fan l'interviu del director de Sant Carles, que diu una cosa sensata: si Catalunya és independent i fora de la Unió Europea, com les aduanes controlaran 10.000 camions cada dia, que és una impossibilitat i una estupidesa. On es cita Radio Arrels i insisteixen sobre el fet que la duresa de Madrid ha fet que hi ha ministres que han dimitit i que són, com diuen, de juscobotista, gent que volen la independència, que hi són. És a dir, la duresa de Madrid amenaçant provoca l'invers. Era més bé per Madrid de tenir dins el govern de Catalunya tres o quatre que eren a punt de dialogar, perquè entre que no són massa segurs i una mica de por, fa una entrada. Ara es troben davant d'un bloc homogeni, independentista, i que no vol discutir. I, per tant, s'han empitjorat ells mateixos la situació. No ho expliquen amb tant detall, però ho subratllen. I el to és bastant positiu. És un canvi pel Figaro, que fa un any o dos eren una mica burletes. Ho prenien com una xarlotada, com una cosa que no té futur. Aquí és la molt feina seriós. Feta també quan, per exemple, el Carles Puigdemont va anar fins a París? També. I és també probablement la feina de la delegació de Catalunya a París. Però també que ho segueixen des de fa temps. Fa 4 o 5 anys que fan un seguiment. I, evidentment, han vist ara que les coses anaven de debò. Fins ara podien tenir dubtes, ara això. És molt important això perquè és un diari conservador. Dels 4 o 5 diaris grans que se citen sempre a França. I, per exemple, a les tertúlies de la tarda que fan a les 5, tertúlies polítiques que molta gent segueix i qui fa política ho segueix, doncs hi ha sempre, sempre un del Figaro. I, per tant, és molt important que un diari com aquest ho faci públic. Ara és de notorietat pública a França. Segur que el Figaro fent això, d'aquí uns quants dies, ho faran també altres diaris com el Nouvel Observateur o Le Monde, que ja n'havien parlat. Pot ser no tant i d'una manera tan clara, però en feien un seguiment. I, per tant, tot això, per exemple, el fet que es digui que no sigui negatiu de cara a França i que es digui que França hi té tot interès, econòmicament o d'una altra manera, són elements, i que el Puigdemont ho faci molt bé, tranquil·litzant, però ferm alhora, mostrant que és una cosa normal, l'autodeterminació, tot això són elements positius.